Bueno, això és el que comentaven una mica aquí és que és una mica estrany perquè és com fer un pas més, no? És a dir, un té molt assumit que es diu Albert Soler i va a qualsevol lloc i li pregunten qui és i ràpidament, sense cap tipus de pressió, diu, em dic Albert Soler i ja està, i aquí s'acaba tot, no hi ha ningú que vulgui saber més de tu, però clar, arribes a aquesta trobada i has de fer un pas més enllà. Vale, soc Albert Soler i què més? I llavors és una mica el que ens trobem tots aquí, no? Que no ens podem presentar com habitualment ens presentem i ens fa una mena de reflexió terapèutica de dir qui som, a part de ser Albert Soler, no? I llavors és una mica la gràcia d'aquesta trobada, no? Trobar-te gent exactament que es diu exactament igual que tu i no et permet presentar-te i et fa reflexionar una miqueta de qui som a part del nostre nom, no? I, bueno, molt content, per suposat una anècdota boníssima i potser, bueno, sobretot molt sorprenent la primera vegada que t'arriba el mail i un Albert Soler et convoca per una trobada d'Albert Solers, no? Però bueno, molt divertit, molt bé i aquí estem i esperem fer-ho més anys. Sí, és la imatge que l'altre dia posava al Facebook i deia ostres, una sensació que arribaré i tots seran igual que jo, no? Perquè és una mica el que et passa quan tens un primer fill i després tens el segon i et penses que serà exactament igual que el primer, doncs una mica és el que et passa aquí, no? Jo em pensava, dic, bueno, com seran? Suposo que seran iguals que jo, però no, absolutament. Però bueno, molt bona gent, no? No sé si té a veure com l'astrologia, hi ha també una nomenclatologia, bueno, com es digui, no? De dir, bueno, els Albert Soler, doncs la veritat és que hi ha hagut molta química i molt bona gent i tots molt il·lusionats. Repetirem, sí, per suposat.